l'aportació a la financiació s'ha de fer en funció de la renta per càpita. Nosaltres som la segona que més aporta i en renta per càpita són la número 9 de l'Estat. Per tant, això es tindria que estar alineat. O sigui, quan més renta per càpita, més pots aportar. Nosaltres és al revés, no? L'Estat inverteix molt poc. Hauria d'invertir, segons està pactat, hauria d'invertir en competències que nosaltres tenim, per exemple, tota la xarxa de carreteres, la xarxa ferroviària és pròpia de la comunitat autònoma, a diferència de les comunitats autònomes continentals, que, com que són compartides, l'Estat inverteix i doncs hauria de compensar el tant per cent corresponent a l'índex poblacional de les inversions que fa en AVEs, en carreteres, i així està pactat a les transferències i no s'ho compleix. D'on venen aquests fangs? De les pluges durant molt de temps, de la pluja aquesta fina, d'un finançament autonòmic, com deia, hostil, i una actuació de l'Estat que ha mirat un poc cap a l'altra banda respecte a la situació balear. I les conseqüències de tenir un mal sistema de finançament durant molts anys són resultats de que des del Parlament i des dels governs balears no s'ha exigit un tractament més just. Hem avançat aquests anys, però queda molta feina per fer. Mentre la gent no entengui que dèficit fiscal és dèficit social, no tindrem una reivindicació que permeti que el Parlament, com un tot, defensi els interessos dels ciutadans de les illes per sobre d'altres suposats interessos superiors. Així s'atendria que respectar el principi d'ordinalitat en la nova llei de financiació que ja toca que s'aprovi. L'única solució és la sobirania fiscal. I tenir la sobirania fiscal depèn de nosaltres, de la gent d'aquestes illes, mallorquins, menorquins, eivissens i formenterens. Aquest és el nostre repte.